¿Qué tal? Buenas tardes. ¿Estáis bien? ¿Estáis con calor? ¿Mucha calor? ¿No? Está perfecto, ¿no? A ver, bueno, este acto está realizado por la Cúpula Q. ¿Se siente bien el micrófono? ¿O queréis que hable? Y si hablo sin el micrófono, ¿me entendéis mejor? Pues más bajo. Público difícil, público difícil. Vale. Desde aquí, a ver si se escucha mejor. Vale, bueno, este acto está organizado por la Cúpula Q. Como sabéis, la Cúpula Q, luego Cristian y eso va a entrar en más detalles. Participan la CUP local del Hospitalet, Procés Constituyent, Vita Internacionalista y mucha gente sin ninguna afiliación, activistas de la ciudad, ¿no? Quería explicar un poco de introducción y no me voy a alargar mucho, 2 minutitos, de por qué lo hacemos. Creemos que es importante hacer este acto de la apuesta municipalista porque creemos que es una experiencia tan rica, es tan potente de lo que se ha dado, que quizás una experiencia que no se había repetido, no se había producido desde la transición. Creíamos que era importante compartir la experiencia, ¿no?, de lo vivido de estos 2 años, ¿no? Desde las elecciones municipales de 2015 creemos que es súper importante poner en valor lo vivido, lo trabajado, lo mucho que se ha trabajado, y por eso hemos invitado a candidaturas, espacios políticos que tienen muchas similitudes con la CUP o la Q, ¿no? Son espacios políticos donde conviven organizaciones, personas a título individual y organizaciones transparlamentarias también, ¿no? Entonces creemos que eso es un hecho, una característica que pueden enriquecernos a todos y a todas que estamos en esta apuesta municipalista, ¿no? En ese sentido también creemos que estamos en un momento de mitad de legislatura municipal que también quizás ya conviene empezar a mirar hacia el futuro, ¿no? Mirar para dónde vamos y qué estamos construyendo, ¿no? Con una visión de un horizonte transformador, rupturista, pero que tiene atrás en sus espaldas ya una experiencia producida, ¿no? Que eso es muy importante, ¿no? Ya no es lo mismo empezar de cero que empezar con una experiencia, ¿no? Y eso también creemos que hay que compartirlo, socializarlo y aprender de ello, ¿no? Y qué mejor que aprender juntos. Entonces, pasaré bueno, les contaré cómo está el formato primero, el formato de la charla, ¿no? Serán 2 bloques. El primer bloque será empezando haciendo un diagnóstico, ¿no?, de cada una de las invitadas. Hará un diagnóstico en su territorio de cómo han pasado, ¿no?, estos 2 años, ¿no? ¿Qué ha pesado más, por ejemplo, ¿no?, la pata movimentista, la pata del movimiento o la pata de la institución, ¿no?, que son equilibrios complejos en muchos casos, ¿no?, en muchas candidaturas, ¿no?, y en municipios muy difíciles también, ¿no? Este diagnóstico, bueno, tiene que ver también con la diversidad dentro de esta experiencia municipalista, ¿no? Y en un segundo bloque también hablaremos de esta mirada, ¿no?, que decía antes, esta mirada hacia el futuro, ¿no?, de qué estamos construyendo y para dónde queremos ir, que es clave en este proyecto municipalista, ¿no? Entonces pasaré a presentar a las invitadas. Aquí a mi izquierda está una compañera que viene mucho por Hospitalet, afortunadamente, María José, que viene en representación de Cornellá en Común, querida por Cornellá, ¿no? A mi derecha está David Clará, que es miembro de Podemos y también de Junts per Barberà. Y más allá, en la esquina, está Cristian Jiménez, que es compañero nuestro de la CUP o la Q. Está también por llegar, todavía no llega porque viene del trabajo de la feina, la Mercedes Estebani, que bueno, suponemos que llegará en breve, así que la disculpamos porque bueno, temas de trabajo no ha podido llegar antes, ¿okay? Entonces, si eso, María José, si quieres comenzar por este bloque 1, son 10 minutos aproximadamente. Adelante. Y primero, bueno, gracias a todos por venir y sigamos para adelante. Hola, sí, està sent bé. Bona tarda a tothom. Jo, com ja m'han presentat, soc la Maria José Ruiz, soc regidora de Cornellà en Comú Crida per Cornellà. Nosaltres a les darreres eleccions vam obtenir 5 regidores, que finalment ens hem quedat en 4. Això va fer canviar bastant la situació al ple, ja que durant gairebé 30 anys sempre hi havia hagut una majoria absoluta
sense una posició real, perquè tot i que teníem a iniciativa Esquerra Unida i Alternativa, doncs la posició que feien no era real, sempre han estat fent com de muletilla al PSC i a dia d'avui malauradament és el que han continuat fent. L'impacte llavors nosaltres creiem com a balanç que ha estat positiu, per un costat perquè només ja el fet d'estar a les institucions fa que canviïn coses, que no puguin actuar com ho han vingut fent durant aquests últims anys perquè tenen algú que saben que s'està vigilant i que llavors han de controlar una mica què és el que fan. Tot i que evidentment a la seva posició tampoc podem fer tot el que ens agradaria, però sí que hem pogut incidir no només a través de les mocions sinó a través de campanyes que hem pogut fer i també estem intentant treballar tota la part de transparència i de corrupció a poc, perquè també és una feina que dedica moltíssim temps, que has de demanar moltíssima documentació, que l'has d'estudiar per veure on estan els temes i poder anar incidint, però és una feina que hem estat fent aquests 2 anys que continuem fent. Cornellà és una ciutat que és un municipi similar a Hospitalet, a Barberà i a Badalona, en quant a aquesta construcció i a poc esperem que entre totes puguem anar fent aquesta tasca que al final ens han recomanat totes les persones que ens van votar a les últimes eleccions municipals. Respecte a la diversitat que hi ha a la nostra candidatura, nosaltres quan es vam conformar va ser amb diferents partits polítics. Estava per un costat Podem, estava Procés Constituent, Alternativa d'Esquerres de Cornellà, ECO i Pirates de Catalunya. Nosaltres fins i tot en un primer moment vam fer negociacions també incloent Esquerra Republicana i Iniciativa EUIA. El que passa és que Esquerra Republicana des d'un primer moment ens va dir que no era el seu espai, que sí per la part d'esquerres, però que ells anaven a estar en un moment més a tirar per la part de la independència, llavors van decidir sortir-se del procés i a Iniciativa EUIA va votar no tant a diferències polítiques ideològiques, sinó una mica el que era el codi ètic, el que era la limitació de mandats, el que era treballar en assemblea, etc. Doncs finalment tampoc van quedar-se i llavors van conformar Cornellà amb aquests diferents grups polítics. Durant aquests anys, aquesta diversitat veiem que al final és positiva, perquè al final el que fa és sumar. Evidentment també fa que a vegades hi hagi moments que sigui més complicat. Potser sí que al principi, amb persones amb les que no coneixies tant, era una mica més complicat, sí que s'havia de treballar més aquesta part, però al cap del temps finalment s'han generat unes dinàmiques correctes. També al principi l'estructura organitzativa que vam començar no acabava d'encaixar del tot i són coses que hem anat modificant al cap del temps i que finalment ens ha fet que a dia d'avui puguem treballar molt còmodament entre totes i puguem anar tirant endavant les diferents iniciatives que fem. Ara estem en un moment que estem com a meitat del mandat, ja hem passat els 2 primers anys i ara estem totes, suposo que estem fent valoració, sobretot en que totes les candidatures que estem avui a la taula venien de moviments socials, venien d'altres tipus de maneres de treballar la política, que no era la institucional, i bé, primer ens va agafar tot una mica de sorpresa perquè tampoc esperàvem els resultats que vam tenir ni res i diguem-ne que sobretot jo crec que el primer any i mig sí que hem estat més capficats en la part institucional, que no pas a la part de moviments, perquè sí que havíem d'adquirir unes dinàmiques que no coneixíem, havíem de treballar d'unes maneres que no coneixíem i també la voràgine institucional al final et porta a que et van marcant el ritme en comptes de ser tu qui marca el ritme segons els teus objectius i la teva manera d'organitzar-te i de treballar. Crec que durant els últims mesos, els últims 6 mesos més o menys, sí que això ho estem tornant a equilibrar, la part institucional ja la portem molt més per la mà, ja el que són els plens ja ens resulta molt més fàcil perquè coneixem molt bé la dinàmica, tota la part de demanar documentació i que et diuen que no i que has d'anar per altres costats o has de tornar a demanar, has de tornar a insistir. Això més o menys ja està bastant solventat i llavors ara sí que als últims temps hem pogut començar a donar-li la volta a la truita i poder una altra vegada començar a treballar més tota la part, tant en moviments com pot ser la part, tant en tot el tema de
del tallament dels subministres energètics, apropar-nos una altra vegada més, mai ens hem allunyat, perquè només nosaltres, per sort, participem a la Comunitat de Cornellà i llavors això fa que sempre hem estat continuant fent activitats i fent moltes coses del tema de caire social, però com que és realment el que ens agrada, intentem tornar molt més cap a aquest costat. Els límits amb els que ens hem trobat a nivell institucional per poder desenvolupar la nostra feina. Clar, per un costat és el que comentava, a vegades el demanar documentació